Comença la sessió. Tan estables, deben ser de edat, d'estat civil solter, inestable, sense document nacional d'identitat, sense títols, diplomes ni condecoracions. Profecció nàufrag, a l'ombra, arraconat en un racó del món. Senyora fiscal, faci una acusació com cal. S'acusa que n'és soltes, que n'és poca soltes. Tants dies sense treballar, no prendrem les taules de multiplicar. Ens hem realitzat durant una setmana, fent-nos el que li ha donat la gana. Jo proposo com a fiscal condenar-lo a pena capital. Senyora fiscal, vol dir que és una pena com cal? No hem de torturar la gent perquè faci quatre coses malament. En Carnestoltes ha vingut amb una mica de gresca i ja, si l'acceptem, no caldrà enviar-lo a la fresca. Li tindríem que deixar una oportunitat i deixar-lo uns dies tancat dalt del terrat. El jurat s'ha decidit, el Carnestoltes ha estat condemnat. He pres una decisió, el quemaré penjat amb bastó. Aquí no hi ha cosa.